L'interès pels aliments ecològics creix degut als avantatges que comporten per la salut i el medi ambient. El Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació estima que el consum de fruites i verdures ecològiques a Catalunya gairebé s'ha triplicat en els darrers 3 anys i se situa actualment en el 4,7%. Degut a dos fets, que un és els escàndols d'alimentació que es produeixen a nivell industrial i els medis de comunicació es difonen i tothom els hi arriba aquest missatge, i altres que hi ha gent que ja està ficada en aquest món més natural i té una filosofia de buscar productes que no afectin el medi ambient, doncs hi ha un creixent interès per aliments ecològics. I també un altre fet que ens observem ara és les intoleràncies a alguns components de l'alimentació, que això va en augment. Hi ha molts nens, persones grans, que desencadenen una intolerància i llavors es veuen obligats a buscar aliments que no portin aquells nutrients. O sigui, són diferents fets. Una mica la comunicació que ha divulgat escàndols, l'interès de persones que ja sempre els ha agradat tenir una filosofia més natural en tot, en la vida, en la forma d'alimentar-se, i també un tema de salut. Tot i la progressiva implantació d'aquest tipus d'aliments a Catalunya, la venda i consum d'aquests és encara molt baixa en comparació amb països com Alemanya, Dinamarca o França. I com en moltes altres coses, anem una miqueta a la cua diguem-ne d'avançar, de l'avançament. Sobretot Alemanya va ser un dels països que fa com 10-15 anys ja tenia el nivell que tenim nosaltres ara. O sigui que ens porta d'avantatge de llarg. Llavors, allà actualment ja hi ha súpers, per entendre'ns, per veure una miqueta la relació entre aquí i allà, ja hi ha súpers dedicats només al producte ecològic. I aquí, bueno, es comença, però encara estem una mica a les beceroles. El que passa és que tot això, d'alguna manera o altra, la història ve de conscienciació de cadascú. I allà la gent està més conscienciada i d'alguna manera o altra van més de cara al tema ecològic. Hi ha molt camí per recórrer si Catalunya es vol situar a la mitjana de consum d'Europa. Amb iniciatives com la plataforma Som lo que sembrem i fires d'alimentació ecològica, a Catalunya es vol fomentar el consum d'aliments ecològics, enfront de l'agricultura convencional i els aliments transgènics. Segons s'afirma en un informe Som lo que sembrem, Catalunya és la segona regió europea amb més quantitat de cultius transgènics. Aquesta plataforma, tal com ens explica la Yolanda Verdugo, vol promoure una iniciativa legislativa popular per aturar els cultius i aliments transgènics a Catalunya. Som lo que sembrem és una plataforma que es va formar al febrer d'aquest any, va tenir sortida al febrer d'aquest any, i va presentar una iniciativa legislativa popular. La idea que va proposar Som lo que sembrem és que Catalunya sigui un territori lliure de cultius i aliments transgènics, o sigui, els organismes modificats genèticament. Catalunya és la segona regió europea que més cultiu transgènic té, sobretot el blat de moro, la soja, i s'ha vist que fa anys que s'estan generant aquests cultius i van en retrocés els cultius que són locals, de varietats, per exemple, actives, com el panís del queixal o així, de manera que, com que l'administració no feia res davant aquestes contaminacions de panís ecològic o panís convencional, doncs van decidir fer aquesta ILP. Des de l'ADENC vam veure que aquesta proposta era una proposta bona, s'hauria de lluitar perquè potenciem l'ecologisme, els aliments ecològics, etc., doncs han recolzat aquesta ILP. Som lo que sembrem va sorgir de l'Assemblea Pagesa de Catalunya i ja en formen part moltes organitzacions i persones preocupades per aquest problema i amb objectius com difondre i promoure l'agricultura i ramaderia ecològiques. També hi està adherida l'entitat sabadellenca ADENC, que té com a principal objectiu la protecció de la flora, la fauna i els espais naturals de Catalunya. Bé, com a associació ecologista, totes les activitats que proposem i així estan relacionades sempre amb el respecte al medi natural, el menys impacte possible, i tot i que no tenim cap activitat en concret de consum ecològic, ara per ara, doncs clar, ja com a associació ecologista ja de per si s'entén que el consum que fem sigui com ecològic. De cara a això estem fent un grup que és agricultura ecològica i que tindrà un hort que el podrà treballar
i serà de producció autònoma, diguéssim. Les persones que tinguin aquest hort obtindran de forma ecològica els productes, ja siguin hortalisses, verdures o el que vulguin cultivar. Després, de cara a l'any que ve, segurament intentarem, juntament amb la cooperativa Teixit de la Terra, fer una cooperativa a l'Arenc de consum i productes ecològics. Aquells que ja han canviat el menjar convencional per l'ecològic asseguren un benefici per la salut i per la preservació del medi natural. Els que ho proven repeteixen, i pels que encara no s'han animat, la Iolanda els insta a informar-se una mica més sobre allò que mengen. En relació als aliments transgènics i als aliments ecològics, a nivell de ciutadania hi ha molta desinformació. No sabem què són, d'on venen, per exemple, un transgènic què és, com s'ha fet. I clar, estaria bé que com a ciutadà ens preocupéssim pel que mengem, per la nostra salut, que en definitiva l'aliment seria com una medicina per a tota persona, i buscar entitats o organitzacions o des de l'Ajuntament o així, informar-nos de què són aquests productes i quins beneficis aporten, així també com informar-nos del que mengem i quines propietats nutricionals ens aporten. I és que, de fet, no costa tant menjar sa tot respectant la natura.